Són imatges de fa uns minuts al centre de Palma. Els més endarrerits han aprofitat les darreres hores amb les administracions obertes per comprar uns dècims per al sorteig de Nadal, que recorden se celebra demà de matí. Les Balears tornen a ser la comunitat autònoma que manco i juguem 39,6 euros de mitjana per habitant. Bon vespre. Una dona mort i un home es troba ferit en estat crític després de ser embestits per un cotxe avui a Hora Baixa, a Palma, just davant la Seu. Les dues víctimes són una parella britànica de mitjana edat. L'accident s'ha produït de vegades les 6, quan un vehicle tipus totterreny ha perdut el control i ha envaït la mitjana, impactant amb aquesta parella que esperava els semàfors per passar pel pas de vianants. La policia s'ha fet càrrec de la investigació per aclarir els motius del succés. I els pacients d'oncologia de les Pitius s'han cansat de la inestabilitat de l'equip de metges que els atenen i l'associació del defensor del pacient d'Eivissa ho ha denunciat davant la Fiscalia. La demanda arriba després de la partida d'una altra oncòloga i que el Servei d'Oncologia de Can Misses queda ara així amb un sol metge de plantilla fixa dels 5 que hi hauria d'haver. La gerència de l'hospital assegura que el dèficit de professionals es produeix a tot l'estat i proposa incentivar els metges que vulguin fer feina a Eivissa. De manera temporal, 4 oncòlegs es desplaçaran des de Son Espases. Govern, Consell de Mallorca i Ajuntament de Manacor invertiran més d'1,5 milions d'euros en la reforma de l'escorxador de Manacor. Fa 3 anys que està tancat per deficiències i ho volen convertir en un equipament de referència. Els ramaders consideren que la renovació pot servir per potenciar la producció i el consum de carn local, però adverteixen que abans s'hauria de canviar la tendència perquè de cada vegada hi ha manco sacrificis. La venda i instal·lació de sistemes d'alarma s'ha disparat en els darrers mesos. Un dels motius és la por al fet que ocupes organitzats es facin amb habitatges o locals comercials. L'alarma instal·lada en aquesta antiga oficina bancària del carrer Emili Darder de Palma va impedir una nova ocupació i ara els propietaris n'han reforçat l'accés. Simplemente la placa, el tener l'alarma activa es un disuasorio de que los ladrones o los ocupas ya no se fijan mucho para entrar o no entrar.